el torn dels grups parlamentaris. Els demanaria també concisió en les seves intervencions. Comencem pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Té la paraula la diputada Marta Vilalta. Moltes gràcies, president. Agrair en primer lloc als dos compareixents, tant a la Graviela Serra com al senyor Samuel Carvajal. Jo faré una intervenció similar a l'anterior, perquè tampoc, focalitzat, ho he fet moltes preguntes, sinó que he explicat una mica la posició global i quina és la nostra visió de la situació. Posant sobretot sobre la taula els neguits que tenim nosaltres en relació avui en dia a Veneçuela. En aquest sentit, celebrem que es pugui fer avui aquí al Parlament aquest debat, en tant que com a Parlament, malgrat no tenir moltes de les competències, sí que no podem estar aïllats d'allò que passa al món i en aquest cas del que passa tampoc a Veneçuela, i creiem que hem d'estar amatents a allò que passa i fins i tot poder actuar en la mesura del que puguem per tal d'influir en la resolució de conflictes o fins i tot en temes de solidaritat, com abans es posava sobre la taula, però que el nostre paper d'actor ha de ser responsable internacionalment i per tant celebrem que avui es pugui fer aquest debat. De la mateixa manera que hem rebut i tenim molta informació, a part de la que ens heu facilitat vosaltres, tant des de l'ICIP com des d'Amnistia Internacional, altres informes, també el Fons Català de Cooperació s'ha fet referència al cas de Veneçuela i per tant el que tenim és una visió àmplia, global, i que moltes vegades veiem és que cau en contradiccions i que hi ha informació contraposada. D'aquí sorgeixen molts dels nostres neguits i a vegades coincidim en que cal ser crítics perquè és una situació, creiem nosaltres, la de Veneçuela, que no té blancs i negres, que no és tot d'una banda o tot d'una altra, sinó que és una situació molt més complexa, on nosaltres hi veiem llums i hi veiem ombres. Per exemple, què ens preocupa de la situació de Veneçuela? Evidentment, la violència que hi ha. Hem vist fotografies. Ens preocupa aquesta escalada de violència i que sigui existent aquesta violència i el risc de cronificació que pot tenir aquesta violència. Ens preocupa que Veneçuela pugui convertir-se en un país polaritzat, on hi hagi fractura social molt difícil de reconciliar. Això també, evidentment, ens preocupa, com altres problemes que s'han denunciat en alguns moments, com poden ser relacionats amb problemes d'abastiments amb aliments o en aquest tipus. Ara bé, nosaltres també reconeixem i posem en valor programes socials que s'han desenvolupat en els últims anys pel govern, que han portat a disminuir notòriament la pobresa, que han portat a millorar en segons quins àmbits socials la situació de la població de Veneçuela. Nosaltres tenim neguits i preocupacions, però a la vegada també fem un reconeixement a feina que s'ha fet bé, i a la vegada que nosaltres tenim tot el respecte per un govern que creiem escollit democràticament o en un país on hi ha unes eines democràtiques i té unes vies democràtiques i per tant que n'entenem legítim. On posem el nostre focus d'atenció, on estenem la mà a tothom i on diem que treballarem per poder ajudar? Doncs en tema de lluitar contra la violència, perquè mai podem justificar la violència de cap tipus, de cap àmbit, de cap sector, ni violència institucional ni violència opositora. Nosaltres estem en contra, no la podem justificar i per això també demanem que es faci un esforç per esborrar qualsevol ombra de dubtes. Si hi ha violència que es pugui criticar, que s'ha desenvolupat per les forces policials d'ocupació, hi ha d'haver la tasca de transparència i se n'ha de vigilar, i s'ha de fer un seguiment de tot el que ha passat per esborrar precisament aquesta ombra de dubtes. De la mateixa manera que demanem a tots aquells que vulguin canalitzar les seves mobilitzacions o les seves protestes a que ho facin de manera pacífica, perquè mai es pot justificar la violència. On posem el segon focus? En el diàleg, en la negociació, i en aquest sentit ens agradaria preguntar què és el que s'està fent, o si poguéssiu incidir una miqueta més en què és el que s'està fent, si hi ha negociacions, si hi ha meses de diàleg, taules de diàleg, què s'està fent, què s'està implementant per intentar precisament això, no encara polaritzar més la societat, no encara abonar aquesta fractura social, sinó treballar per la
per intentar apaivagar aquesta situació de conflicte. I a banda contra la violència, a favor del diàleg, evidentment nosaltres, com no pot ser d'altra manera, creiem que cal garantir tots els drets personals i individuals i civils de les persones, el dret a la llibertat d'expressió, d'associació, de reunió i evidentment la defensa als drets humans. I per tant donar resposta també a aquelles denúncies que puguin arribar des d'organitzacions o des de diversos sectors a que això no s'està complint, perquè la garantia d'un govern, el que ha de fer la tasca d'un govern és posar aquestes garanties sobre la taula i evidenciar que això no està passant. Aquests són els punts que nosaltres ens neguiteixen o que més ens preocupen, que podem posar sobre la taula i estar més enllà de l'explicació i de la informació que avui ens heu pogut proporcionar. Què n'espereu de nosaltres? Si com a Parlament podem fer-hi alguna cosa, malgrat que no tenim les competències, però sí saber si n'espereu alguna cosa en concret, tant de nosaltres com de la comunitat internacional, i si podem fer alguna cosa estarem a disposició. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Ara és el torn del grup socialista. Té la paraula la diputada Núria Segú. Gràcies, senyor president. Saludar en primer lloc a la senyora Gabriela Serra i al senyor Samuel Carvajal, que avui ens han intervingut, i també totes les persones que els acompanyen avui aquí en aquesta compareixença. De fet, abans recordàvem, SOS Venezuela va comparèixer l'any 2012 en aquesta comissió, vostès no van tenir l'oportunitat de fer-ho, i avui podem tenir l'oportunitat de veure i també d'escoltar, d'escoltar-los a vostès. Felicitar-los en primer lloc per la intervenció que han fet, que permet contextualitzar molt la situació de Venezuela, perquè indubtablement l'avui, i sobretot molts dels fets lligats amb la violència al carrer, no s'entenen si no es fa aquesta visió retrospectiva que vostès han fet. Per tant, els agraeixo molt avui aquí aquesta intervenció que ens permet també contextualitzar tota la situació. I abans la senyora Vilalta feia referència també als informes que tenim damunt la taula i que ens han mirat recentment i que han preparat per aquesta sessió monogràfica d'avui, el de l'ICIP, també el d'Amnistia Internacional, perquè bàsicament crec que la nostra preocupació des d'aquí és el tema del respecte als drets humans. Però referint-me a l'informe de l'ICIP, ells parlen bastant clarament de la situació molt polaritzada i del risc de cronificació d'aquesta situació i d'aquest conflicte de situació molt polaritzada, i sobretot a partir del 2014. S'apunta a un canvi d'estratègia de l'oposició, un canvi d'estratègia del Capriles. Esmenta a l'informe que havia respectat, tot i que en les darreres eleccions, es deia el senyor Carvajal, no ha acceptat el resultat dels vots de les eleccions, però sí que havia acceptat el joc de resultat de les electorals, i amb la posició que està donant a terme Leopoldo López, més d'incrementar i exacerbar, en aquest cas, la presència al carrer i la violència al carrer. Sí que és cert que, indubtablement, en una situació d'aquest tipus ja les responsabilitats sempre són compartides. Això, si més no, ho veiem nosaltres. Indubtablement, hi deu haver, i així s'apunta en algun dels informes, accions del govern potser contràries a l'ordenament jurídic o amb un ús excessiu de la força. Això ho diu l'informe d'Amnistia Internacional. I que és certament que de vegades analitzem amb ulls d'aquí i amb ulls de democràcia d'aquí, democràcia, en aquest cas de Venezuela, que potser no... El concepte de democràcia llegit a Venezuela no és el mateix que llegiríem aquí. I perquè aquest govern molt presidencialista, potser és difícil d'entendre aquesta democràcia presidencialista quan no tenim aquí, i sobretot alguns països d'Europa més, però no amb el caràcter presidencialista potser que té Venezuela, i per tant de vegades ens és molt difícil també llegir aquestes democràcies en aquesta línia. Nosaltres hem dit, i per tant faig la intervenció també molt similar a la que he fet abans, que indubtablement la democràcia és imperfecta, però que no, el toc d'alerta que hem fet nosaltres són els contextos d'enfrontament i sobretot d'enfrontament amb violència. Que el que cal, des del nostre punt de vista, i és el nostre compromís amb el que allò podem ajudar, és garantir l'exercici dels drets i de les llibertats i el respecte als drets humans.
i que no s'hi val, i ho he dit així abans també, qüestionar els resultats qüestionar la democràcia i dir que no hi ha democràcia perquè no ens agraden els resultats electorals. Nosaltres també ho podríem fer a l'estat espanyol. Tenim un govern, ho he dit abans, que elimina drets i que legisla també per decret, però no per això qüestionem la democràcia ni qüestionem el govern. I això creiem que és el que està passant. Creiem, i de la lectura dels informes se'n deriven. Faré algunes preguntes que també he fet anteriorment, alguna abans no ha estat contestada. Més que res perquè, primer, creiem que no s'ha de confondre l'exercici de la lliure expressió, de la crítica, amb accions encaminades a enderrocar un govern per conductes que no són democràtiques. Venezuela no és aliena a això, el senyor Carvajal ho ha explicat. Per tant, aquest és un tema que hem de tenir molt present. I en aquesta línia volia preguntar-los el paper de l'exèrcit. Abans ho he preguntat, no se m'ha contestat, perquè sí que és cert que potser ens és molt difícil d'entendre a nosaltres que l'exèrcit tingui com a missió defensar un determinat ideari bolivarià, perquè nosaltres vivim en una societat on no és això, però sí que és cert que l'exèrcit també ha tingut altres papers al llarg de la història i ho ha explicat clarament. I com veuen avui el paper de l'exèrcit? I l'última pregunta, i acabo, senyor president, la mateixa que he fet abans, el paper de les organitzacions internacionals de la UNASUD o de l'AIBA o de l'OEA per intentar resoldre aquesta situació que hem de reconèixer que és de conflicte i que genera violència. I per tant, com veuen vostès el futur en aquesta línia? Moltes gràcies. Gràcies. Ara el torn d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Té la paraula la diputada Sara Vilà. Gracias, presidente. Sigo con el castellano porque creo que el debate de hoy trasciende y va mucho más allá de las fronteras de Cataluña y por esa razón creo que hoy vale la pena hacerlo excepcionalmente. Me ha gustado que Gabriela haya explicado las actividades de la Asamblea Bolivariana de Cataluña, porque esto es algo que no hemos escuchado, por ejemplo, en las anteriores comparecencias. No nos han explicado a qué se dedican, nos han explicado qué ideología política tienen y qué piensan del gobierno venezolano, pero no nos han explicado en ningún momento qué actividades se dedican a hacer. Y bueno, normalmente las comparecencias sirven para esto. Por tanto, gracias por explicarnos en qué consiste la Asamblea Bolivariana de Cataluña y con quién estamos hablando, porque es importante saber quién tenemos delante y no disfrazarse de otras cosas cuando se viene a comparecer a un Parlamento de Cataluña por respeto a la soberanía precisamente de este Parlamento. Yo creo que en muchas intervenciones aquí se han mezclado los derechos humanos con cosas que no tienen nada que ver con los derechos humanos, como puede ser la economía. En la intervención de Convergencia y Unió se hablaba de la inflación, se hablaba de economía cuando se hace referencia a los derechos humanos. Eso sigue siendo política, no es hablar de derechos humanos propiamente. Se manipula, se sigue manipulando por parte de la derecha también lo que es desobediencia civil. O sea, lo he explicado antes, lo que son manifestaciones violentas, los cables en medio de la calle para degollar motociclistas, los incendios en el Ministerio de Vivienda. Esto no es desobediencia civil pacífica, no tiene nada que ver con la desobediencia civil pacífica. En cambio, por ejemplo, aquí, cuando hacemos desobediencia civil pacífica, lo que hacemos es meternos delante de una puerta de alguien que va a ser desalojado, desahuciado por un banco, pacíficamente. Eso sí es desobediencia civil, desobedecer las leyes pacíficamente, pero no atacar violentamente a manifestantes, a gente que está intentando sacar las barricadas de por medio, etcétera. Otra vez, todos, creo que la mayoría de policías, autoridades que han abusado de su poder, en este momento están siendo procesados por el gobierno. De la misma manera que lo han sido los violentos también. Se está explicando, se está intentando ser objetivo, se está explicando que el gobierno no lo hace todo bien, pero que los grupos violentos de la oposición, por supuesto, tampoco lo hacen bien. Pero aquí se empeñan en explicar que solo es el gobierno, que aquí la oposición es pacífica, es inocente y no tiene nada que ver, que son 4 estudiantes
muertos de miedo. Pues no nos lo creemos, lo sentimos mucho, pero no nos lo creemos. Nos pintan también una realidad muy distinta de lo que es Venezuela muchas veces, ¿no? Y además hago referencia a la segunda encuesta nacional de juventud, la segunda que se ha hecho, porque la primera se hizo hace 20 años, se hicieron 10.000 entrevistas a jóvenes entre 15 y 29 años. El 50% cree que su titulación académica le brindará muchas posibilidades de tener un trabajo. Me gustaría que aquí, en Cataluña, los jóvenes tuviesen ese optimismo respecto a lo que les vaya a pasar después de haber estudiado una carrera, porque no nos ocurre lo mismo. 60% de los estudiantes siguen, de los jóvenes de 15 a 29 años siguen a favor del socialismo, mientras que un 21% a favor del capitalismo. Datos. ¿Quieren datos? Llevamos datos. Además, los lugares donde se localizan las manifestaciones de estos jóvenes de clase alta, media, son La Castellana, Altamira, Palos, Grandes, Sebucán. Es decir, como si aquí se manifestaran en Barcelona los jóvenes de Pedralbes, por ejemplo. En 2007 se ven en las manifestaciones de la oposición y de los jóvenes estudiantes inocentes presencia de símbolos con la cruz céltica o una mano blanca que simboliza manos blancas. Influencia directa también del movimiento del movimiento serbio Optor directamente, o Canvas, que se le llama ahora, que jugaba también un papel muy importante precisamente en hacer caer el gobierno de Slobodan Milosevic en Serbia. Más datos. Periodistas como David Segarra tienen documentales, por ejemplo, respecto a lo que está pasando y ha pasado en Venezuela y a qué responden este perfil de jóvenes que están ahora mismo levantando todo tipo de actos violentos. Es un documental que se llama Nuevas Caras, el mismo objetivo, es decir, el mismo objetivo de hacer caer el gobierno venezolano que tenía el golpe de Estado del 2002 se sigue teniendo. Y más datos, 34 activistas de derechos humanos firman un manifiesto que empieza diciendo que en 2003, como decía antes, se instrumentalizarían y se estaban instrumentalizando ya los derechos humanos en Venezuela por parte de la oposición y por parte de movimientos. Más datos, la OEA aprueba la declaración de solidaridad y llama al diálogo de Venezuela con 29 países a favor y 3 países en contra solamente. Más datos. La ONU y la FAO reconocen que Venezuela se reduce a la mitad el hambre y la desnutrición, y la UNESCO hace un reconocimiento específico en materia educativa porque, como hemos visto y como nos ha explicado muy bien el señor Samuel Carvajal, se ha aumentado un porcentaje enorme el número de estudiantes en Venezuela desde el año 1999. Disminuye el paro, se entregan viviendas, pero eso no lo queremos escuchar por parte de la derecha. Esto no está pasando, esto tenemos que ver cada día cómo es simplemente tapado por parte de todos los medios de comunicación, y si no lo explicamos nosotros, pues no lo explica nadie. Miren, los catalanes también huimos de Cataluña, y los españoles huyen de España. Se van a Alemania, se van a Estados Unidos, se van al Reino Unido, porque la situación es la que es. También hay un exilio que existe aquí, y aquí también se vulneran derechos humanos, muchísimos derechos humanos. Diputada, hauria d'anar acabant perquè fa una estona que se li ha acabat el temps. Disculpe, presidente. No, simplemente esto. Creo que hoy se ha dado más una comparecencia política por ambas partes. Yo creo que también, incluso la Asamblea Bolivariana, evidentemente también tiene su ideología política, pero también ha intentado traer datos. Creo que la intervención del PP en este sentido, intentar desmerecer los datos que lleva la oposición, me parece como menos desafortunada. Gràcies. Ara és el torn del grup mixt. Té la paraula el diputat de la CUP, Quim Arrufat. Bon dia, gràcies per la intervenció, la compareixença. Bàsicament un context polític històric de què és el procés bolivarià i quines dificultats té, internes i externes. Bé, jo vaig conèixer el procés bolivarià justament per això que ha dit vostè sobre el cop d'estat.
uns mesos abans algú m'havia donat un llibret molt petit de color blau, que era una Constitució, i em intentava explicar que el procés bolivarià no era allò que m'havien fet creure els mitjans de comunicació, que era una salvatjada de règim dictatorial, diguéssim, amb un xalat al capdavant, que era bàsicament el que explicaven els mitjans de comunicació aquí, deformant absolutament la realitat, sinó que em llegís la Constitució bolivariana, em va obrir la pàgina per una pàgina, l'article 88, i em va dir a veure quan l'utopia de reconèixer el treball domèstic com a treball, com a un valor afegit de l'economia i, per tant, amb tots els seus drets socials i seguretat social ho podeu fer al vostre país. Amb el cop d'estat vam conèixer, efectivament, a nivell internacional, que era la revolució bolivariana, però també que hi havia un poble que la defensava. Hi havia un poble que la defensava i a mi m'ha agradat, m'ha sorprès de l'anterior, llegiré un fragment, de l'anterior compareixença, que els compareixents no estiguessin primerament i abans de tot preocupats per estar compareixent en el Parlament d'una comunitat autònoma d'un estat que quan va caldre va recolzar el cop d'estat perpetrat contra la democràcia veneçolana. A mi això em preocuparia a més mantenir tan bones relacions amb el partit que hi va donar suport fins al mateix dia 13 d'abril als Estats Units del 2002. Estats Units i Espanya eren els dos governs que acordaven, que trucaven a Carmona, que el saludaven com a amic i que acordaven un comunicat públic de suport per legitimar, o sigui, per fer fora el llavors, com se'ns venia, el dictador. A mi em preocuparia profundament, i em va preocupar en aquell moment. A través d'allò vam conèixer la revolució i vam començar a entendre algunes coses, com deia la Gabriela, que l'oratòria de Chávez és que no s'adreçava ni a la cultura europea ni a les classes mitjanes i altes a les quals havien quedat excloses de la revolució, òbviament. Les propietàries de gairebé totes les riqueses de Veneçuela estaven perdent a marxes forçades i a qui s'adreçava Chávez eren a les classes populars i, per tant, en el seu propi llenguatge, amb la seva pròpia cultura, amb els seus propis referents, i que això nosaltres difícilment ho entendríem, que això mereixia la rialla o la riota permanent dels mitjans de comunicació europeus i dels cercles intel·lectuals europeus, perquè, òbviament, els negres amb els negres es parlen de forma molt estranya, i, per tant, tot això era menyspreable i era caudillisme i que no li havíem de fer cas, que això no era elaborat. Però vam entendre aquesta diferència cultural. Vam entendre també el relat de dignitat que suposava davant d'un país colonitzat, recolonitzat, ocupat i venut permanentment al neoliberalisme, als Estats Units i a les petroleres, permanentment tornar a fer un relat de dignitat que posés el poble, a les classes populars, en un relat de lluita que venia de Simón Bolívar i venia d'enrere, de totes les resistències que havien lliurat contra aquells que els havien intentat robar les riqueses nacionals i els havien intentat degradar, com estava passant als anys 90. Un país que era el segon amb més pobres d'Amèrica Llatina quan Chávez va arribar al poder, que la gent no se'n recorda. El que és pobresa, que és passar gana, no cues pel racionament, sinó tenir res per endur-se a la boca milions d'habitants. D'això ràpidament se n'obliden. Però, com deia, la resistència popular que va tornar a posar Chávez al poder i que, per tant, no va poder produir-se la història d'Hondures, la història d'Egipte, la història de Xile, que són aquells cops d'estat que ningú qüestiona, perquè ningú us està explicant que el Sisi és un dictador, ni que el nou president d'Hondures és un colpista, ni el de Xile sí que va quedar retactat amb la història. També ens va quedar impressionada el relat, una vegada descobríem la Constitució bolivariana, i les Constitucions només són papers, si no s'apliquen no serveixen per res, però coi, que tenen referèndums revocatoris del president, que poden votar la seva reforma i que la voten i que la van votar la seva reforma i no la va guanyar justament el govern chavista. Això per nosaltres són utopies. Votar en referèndum aquí és una utopia ara mateix. Reconèixer el treball domèstic és una utopia. Els graus de millora de la reducció de la pobresa aquí ara mateix, enmig d'aquesta crisi, són ara mateix una utopia. Però una cosa que a més cridava molt l'atenció i he estat repetint és el paper dels mitjans de comunicació, tant al país, perquè quan hi he estat s'insulta sense cap mena de problema, però bàsicament el nivell comunicatiu a Veneçuela en general, vingui d'on vingui, tampoc és que sigui, diguéssim, similar al nostre o de qualitat comunicativa, etc. Però la gran majoria de canals de televisió que pots encendre en qualsevol televisió estan permanentment insultant el règim de Chávez. Jo em pregunto, no sé si això és gaire una llibertat d'expressió gaire
gaire documentada, però en tot cas on està la manca de llibertat d'expressió, quan la gran majoria de mitjans de comunicació estan en mans privades i es dediquen a insultar permanentment al govern. I a produir una imatge deforme, ja estic acabant ja, del govern de Chávez, de la revolució bolivariana i fins i tot un vocabulari, que és que aquí hi ha una sèrie de gent que s'adreça al govern de Chávez i a la revolució bolivariana com a règim. I ningú se li acut dir règim de Rajoy, ni règim... I en canvi ens han acabat pensant quan l'únic règim xavista segurament són les arepes. Però mitjans de comunicació de forta intervenció política com El País, que ens informa convenientment de la realitat d'Amèrica Llatina i que va publicar aquella famosa editorial el 13 d'abril del 2002 que deia, básicamente, por fin solo un golpe de Estado ha conseguido echar a Hugo Chávez del poder en Venezuela. La situación había alcanzado tal grado de deterioro que este caudillo errático ha recibido un empujón. El ejército, espoleado por la calle, ha puesto fin al sueño de una retórica, etcètera, etcètera, etcètera. I continua una editorial per la qual ningú va anar a presó, ningú ha estat, ni el mitjà de comunicació ha estat tancat malgrat ser una declaració de suport a un cop d'estat antidemocràtic. Aquests són els mitjans de comunicació que ens deformen la... A mi del conflicte recent em preocupa, cosa que els anteriors compareixents ho he dit, però tampoc han fet... He mostrat la preocupació, però no sé si han fet molta cas a la preocupació, que si de la meitat dels morts en els disturbis d'aquesta primavera eren policies o eren xavistes, a mi em preocuparien les forces paramilitars que provoquen això. O sigui, una cosa és la repressió policial, però les forces paramilitars, qui té armes al carrer i intervé violentament contra... Diputat, hauria d'anar acabant, que fa estona que s'ha acabat el temps. I bé, ho deixaré aquí. Molt bé, gràcies.